La meva proposta és que si esteu tranquils... Artacena va néixer en el 2003. A partir de l'experiència meva com a directora, com a actriu, com a persona que havia treballat durant molts anys amb el teatre a la presó i com a persona que coneix i que ha practicat durant molts anys a Itàlia el fet de que el teatre pot ser integrador, pot ser participatiu i pot donar una eina de transformació personal i social. A partir d'aquí, i amb la Noemí Rodríguez, que ella prové més de l'àmbit de l'educació social, vam consolidar Artacena. L'associació Artacena, que la seva definició és fem teatre, dinamització comunitària, a través de les arts escèniques. El nostre primer objectiu va ser treballar amb joves i amb gent gran. Vam pensar que podia ser, com a nivell integrador, apropar-se als dos col·lectius i que amb un objectiu comú es podia treballar a nivell intergeneracional. Sí, sí, comencem. Va, no hi ha excuses. No, perquè em vas com... No passa res. Vinga, comencem. Quan vam veure ara fa un any que aquests joves podien assolir un espectacle tots ells sols i que tenien ganes d'expressar les seves inquietuds i ser protagonistes ells sols, vam veure que hi havia la possibilitat de fer aquest espectacle i va néixer Jo sé que sóc. Posa't més alt, alt, alt! Jo personalment tenia moltes ganes d'escriure teatre. Sí que vaig començar a fer textos, però sobretot parlant amb cadascun dels actors. I així vaig anar escrivint una obra una mica a la mida de cada actor. El grup de joves i el grup de la gent gran, que en aquest moment no estem fent una obra junts, però anem fent, vas aprenent de generacions ja que porten més anys. Artacena sí que mira més cap a un entorn social, cap a un teatre social, i no pas un teatre amateur de plaer. És un projecte integrador en el sentit de que tothom pot aportar alguna cosa, tothom fa el seu gran de sorra amb el que pot aportar per millorar l'espectacle i no hi ha ningú absolutament fet fora, no? Vull dir, tots tenen la possibilitat d'expressar-se, de tenir el seu moment de protagonisme. Jo crec que el teatre els ha ajudat a aquests joves a créixer personalment, a madurar coses sobre ells a nivell d'expressió física i corporal. I a part d'això, jo crec que també hi ha tot un treball de grup, els temes que hem tocat, jo crec que també més els han fet reflexionar. Jo crec que és una maduració general, no? I també d'implicació en el món que viuen, no? Perquè dintre de l'espectacle hi ha relacions de gènere, hi ha homosexualitat, hi ha rebuig, hi ha bullying, hi ha molts temes que, bueno, que els poden fer pensar i també posicionar-se.